La indignació s'ha fet palesa este matí a les portes del Palau de la Generalitat. Des de les 8:30, treballadors d'esta casa s'han concentrat davant del seu del govern valencià per a mostrar el seu rebuig a la decisió presa ahir pel Consell. Polítics, representants sindicals i companys d'altres mitjans de comunicació han donat el seu suport a les reivindicacions dels treballadors. La principal, que s'escolte la seva veu. No es pot prendre cap decisió d'aquest tipus sense sentar-se a parlar i buscar consensos polítics i socials amb els representants dels treballadors i també amb els partits polítics de les Corts Valencianes. Per tant, li demanem al govern de la Generalitat que faci el que no ha fet fins ara, i és escoltar-nos, escoltar els partits polítics, escoltar el Comitè d'Empresa de Ràdio Televisió Valenciana i buscar consensos per eixir d'esta situació. El Comitè d'Empresa ha intentat entrevistar-se amb el president de la Generalitat o amb el vicepresident José Císcar, però els dos havien abandonat amb celeritat el Palau. L'últim intent, ser rebuts per la secretària autonòmica de Comunicació, també ha resultat infructuós.